Bon dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al Matí de Catalunya Ràdio. La dificultat és l'excusa que la història mai no ha acceptat. Saben qui ho va dir això? John Fitzgerald Kennedy. Aquesta sentència de qui va ser president dels Estats Units deu ressonar en el cap del president Artur Mas més d'un dia i més de dos, perquè de dificultats en aquests moments n'anem saturats. Recessió i atur al voltant del 24%, límit de dèficit inferior al que necessitaria Catalunya per no haver de retallar més serveis i la impenetrabilitat d'un govern espanyol a les peticions de diàleg per pactar una consulta per un estat propi, que el dia 11 de setembre una via catalana pràcticament plena tornarà a reclamar. Però afegim-n'hi una altra. La desafecció que genera en la societat comprovar que la classe política està esquitjada per casos de corrupció amb espionatge inclòs, que obliga figures que han estat a primera línia de la política catalana a plegar. Ahir, José Zaragoza va renunciar al càrrec dins de l'executiva federal del PSOE pel cas de Mètode 3, tot i que encara no n'hem tret l'entrellat. Però tenia raó Kennedy. La història no fa inventari de dificultats no superades. La història només recorda les dificultats que s'han aconseguit vèncer. I aquesta, la recuperació de la confiança en la democràcia i en els partits que en representen, n'és una de les que està a l'epicentre d'aquest moment polític, en què cal confiar més que mai en els responsables dels afers públics. La superació d'aquestes dificultats al nostre país recauen sobre les decisions, prioritats i estratègies del president de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas. Ell és qui té el mandat de la societat per donar-nos resposta a les preguntes que li formularem aquest matí. I arribat a aquest punt, cal que les respostes siguin clares i ens marquin un horitzó, perquè quan us lleveu cada dia, sapigueu quan s'enlairarà l'avió, quin és el seu destí i quan hi arribarà.